la volta al món a peu. Dia 79 ja. Molt bé, nit freda, Ha sigut una nit freda. Comparat amb els dies anteriors, diria que hem baixat a 1 grau aquest matí. Com a mínim això deia l'aplicació. I bé, no, cap problema, bé. Però em demostra que encara no puc desfer-me de la jaqueta aquesta que em vaig comprar a Gènova, Encara la necessito durant unes setmanes més. Jo que pensava que la podia llançar ja, doncs no. Els dies que no plou, els dies clars, doncs fa més fred, anticicló, ja és el que sembla. Bé, avui sí que diu l'app que potser plou. Ara, de moment, cel extremadament clar. D'acord, ja he baixat de la muntanya. Encara no he sortit del bosc, però ja he baixat. Mireu, que hi ha un gos que sembla que s'està portant molt bé, però si està lligat, si està darrere una tanca, per alguna cosa serà. Ets un bon noi o no? Sí, que ets un bon noi, sí. Wait, espera. Això està ballat per aquí i la valla segueix per aquí i segueix per allà. Està completament tancat, això. I a sobre hi ha el gos, com dient, no passeu per aquí. Què es posa que he de fer jo? Hi ha un altre camí, en principi, que va per allà. Sí, crec que m'hauré de... Sí. Que hauré d'agafar l'altre camí que hi ha per allà. Doncs ja he baixat de la muntanya, estic anant fins al següent poble, que és on hi ha una cafeteria, perquè vaig fatal de bateria. He de carregar tant la bateria com el mòbil ja. Però bé, de moment, gaudint d'això. És que és increïble. Hi ha Croàcia, la continental, que és on estic ara, unes petites illes entremig i després les illes grans darrere. Crec que li diuen la costa dàlmata, això. No, és increïble, És supermaco. Avui el mar està, a més, supercalmat, que deu ser habitual aquí. No, és brutal, això. Doncs ja està, cafè fet i bateries molt carregades. Buah, quina encigarrada hi ha dintre el bar aquest, Un fumadero total. Bé, avui, en principi, si descomptem el fred i una mica el vent, hauria de ser un dia que estigués bastant bé, perquè me l'he muntat per no anar únicament per carretera, sinó per alguns camins tipus carril bici o camins com aquest, que estan al costat del mar i tal. Sembla que en aquests pobles de costa, a pesar que a les cases gairebé no hi ha ningú, hi ha una mica més de vida. Aquí darrere meu tinc una fleca. Vaig a comprar un borek o alguna així, per dinar. Bok. Dobar dan. Burek? Meso sir. Meat? Meat und Meat. Meat, please. Cheese. Meat, please. Eine Meat. Yes. Hvala. Burek. 1,90. Me n'hauria d'haver comprat 2. Tinc gana i ja està calent i té bona pinta, Petita desviació per anar al nostre supermercat de confiança, al Lidl, on compraré una mica més de dinar, alguna cosa de sopar, esmorzar per demà, alguna cosa més per dinar demà i fruita. Ja sé que molts esteu molt preocupats perquè no menjo fruita. Sí que menjo fruita, el que passa és que no sempre us ho ensenyo. A vegades trobo una fruiteria, em compro 2 peres i me les menjo i és que no estic traient la càmera tampoc a 2x3. Però sí, menjo fruita, tranquils.
Gairebé les dues. Trekking family friendly. M'agrada això. Vol dir que aquest camí que emprendré ara és fàcil. Bé, són gairebé les dues, com dic, i porto poc, realment, porto poc. Soc de caminar més per la tarda, o sigui, tinc més energia i camino més estona per la tarda que pel matí. I això s'aplica no només al caminar, sinó també quan treballava o quan estudiava, sempre he sigut més productiu a la tarda-nit que pel matí. No sé si vosaltres sou també de tardes, nits, que de matins. Aprofito això i enllaço amb la secció aquesta que fa temps que no faig, que és la d'explicar una mica alguna cosa de la meva vida. Ens havíem quedat amb el tema del meu institut, no? Que per què no parlava bé el català, entre cometes, parlar-ho bé, i tal. Bé, a l'institut com era? Era normalet o treia males notes, bones notes? Bueno, treia bones notes. Era bastant empollón. Però recordo que la nostra promoció, des d'un bon principi, des del primer de l'ESO, ja ens van els professors tenir la creu posada, Varis professors, des de l'ESO fins a batxillerat, ens van dir que la nostra classe, la nostra promoció, havia sigut la pitjor, la que s'havia portat més malament de tot l'institut, de tota la història. No sé si això és veritat o no, però... Mira un gos. Però l'havíem liat part algunes vegades, Però era molt divertit, la veritat, quan havíem fet, no sé, liades en grup a la classe, havíem fet com algun boicot, alguna regla o norma absurda que ens havíem posat, havíem fet alguna vaga i tot a l'institut, que ni tan sols recordo per què era. Jo havia anat a l'institut Escola Centríssima Trinitat de Barcelona, una escola concertada que no sé per què, la majoria d'alumnes era d'Esplugues i Cornellà, no? Era una escola religiosa, no és que els meus pares fossin especialment religiosos, ni molt menys, però crec que dintre de les escoles i instituts que teníem a prop de casa, aquesta tenia més o menys bona fama. Doncs bé, sent tirant empollón en una classe que en teoria ens portaven tan malament, recordo perfectament l'assignatura de física, crec que va ser batxillerat. Física era bastant difícil, val? Llavors a mi se'm donaven bé sempre els números, les ciències i tal. I era el que treia millors notes de física. I un cop em va venir el professor, que recordo que es deia Juan, i em va dir en veu baixa: recuerda que en el país de los ciegos el tuerto es el rey. Això em va donar poques perspectives de cara a la meva selectivitat, perquè clar, si jo era dels millors per una classe que el nivell era molt baix, pensava que trauria bona nota, mala nota, dic. No, vaig treure molt bona nota. A la selectivitat vaig treure un 8,9, que és molt alt. 8,9 sobre 10, Ara ho fan sobre 15, no sé com ho fan. No, abans era sobre 10. I em vaig quedar a 0,1 dècimes de que arribar al 9, si arribaves al 9, doncs et convidaven a la Generalitat de Catalunya i el president d'aleshores, que no recordo qui era, et donava un diploma o alguna cosa així. Això no va passar, malauradament. Així que tan tontos no érem. De fet, no he tingut tant de contacte amb la majoria d'alumnes de l'institut, després no he seguit l'amistat amb la gran majoria d'ells, però pel que he anat parlant a vegades, que et trobes algú o et van explicant tal, crec que la majoria els ha anat bastant bé a la vida professionalment. Tan mala classe no érem. Bona tarda, com veieu s'ha posat a ploure, però maquíssim, està caminant per aquí. Són uns mini penya-segats al costat de la platja, veient aquesta costa dàlmata que hem dit abans que es diu. Per aquí llàstima del mal temps, però normalment és increïble. És increïble, per això he vingut a Croàcia. Porto pocs quilòmetres, 20 i pocs, i avui em volia fer 40. Crec que no arribo,
Les 4 de la tarda. Ara mateix, hem deixat el mar, la costa, ha sigut molt maco, però ha sigut breu. I ara estem, suposadament, a la famosa Eurovelo 8. Crec que és una ruta que travessa tota Europa per la costa. No sé res de bicis, però... Bueno, just aquí està bé, però està una mica més enllà i complicadet el terreny, no sé, en fi. Ara, aquí és perfecte per acampar, Tot arreu d'aquí és perfecte. És pla, hi ha poc sotabosc, hi ha oliveres, està perfecte, però encara no vull parar. Vull seguir una estona més, al màxim de quilòmetres possible avui. (17:14) Plou molt, ara m'he ficat sota un arbre, per això no cau tanta pluja, però plou molt i no para. Comença a ser hora d'acampar, no sé què faré, si seguiré una mica més o acamparé per aquí. Aquí hi ha unes cases, per tant, no sé. Fa una mica de vent, una mica de fred, és complicat aquest moment. Mira que estaven tenint un dia que estava bastant bé, però ara se m'ha complicat, plou molt, 17:37. A veure, aquí davant tinc la carretera, que està just davant del mar, que estava resseguint, i aquí sobre hi ha una pèrgola d'aquest material per al sàndwich, suposo, i al terra una plataforma de formigó. Hi ha una espècie de fulles aquí, una malla amb fulles. Això em protegiria de les vistes de la carretera, fins a cert punt, tampoc em protegiria gaire. A veure, això és un terreny privat. Clarament, és evident. Però terreny privat ja ho sabem, no? El que tinc aquí penjat. Però clar, sí que és veritat que fa una estona, fa 5 minuts m'he trobat un cotxe, una mica més cap allà, un BMW, més cap allà amb les llums enceses, amb algú a dintre, no passa res, però clar, a la que vingui cap aquí em veurà. És drama? No ho crec. Jo crec que aquí no hi ha ningú. També el problema d'aquí, que clar, no puc clavar les piquetes al ser una plataforma de formigó, i si es gira vent, podria ser un problema. Però de moment no fa vent. Home, aquí està molt bé perquè, clar, he de plantar sense humitejar-ho tot. Això és un gran què. I vulguis que no, el fet de no tenir la tenda humida, doncs no passaré fred. Una mica arriscat, però jo crec que em quedo. Bé, no sé si se'm veurà bé. Estic ja acampat des de fa bastanta estona. No m'agrada molt ficar-me així mentre faig el resum, però perquè veieu una mica com passo la majoria de nits, realment. A l'hivern estic així, estic estirat. Llavors, on és més còmode és si em fico així, no sé si se'm veu, com panxa amunt, i faig una espècie de coixí amb la roba o el que sigui, i molts cops estic de costat, però de costat m'acaba fent mal aquí a l'espatlla, saps? I sí, així, tapadet. Són les 8:30 d'un dilluns dia 16 de febrer. Avui, Girona-Barça. Girona-Barça, d'aquí mitja hora. Algú del Girona? Suposo que sí. Algú del Girona entre el públic. Bé, avui han sortit 36 quilòmetres, crec. Pensava fer-ne uns quants més. Vull dir que en aquest sentit, però està bé. Cafès 3, no he parlat amb ningú. I de diners, doncs 5 al bar, 9 al Lidl i 2 al Burek aquest. Avui, després de molt de temps, faré una foguera. A veure, foguera. Primer de tot, dic que no faig gaires fogueres perquè les preguntes que surten són sempre les mateixes. I estic preparant un vídeo de preguntes freqüents. Facts. Estic apuntant les preguntes que hauré de respondre en aquest vídeo i llavors són les típiques preguntes i creen respostes, així la gent quan faci una pregunta d'aquestes doncs els envio el vídeo i ja està. I clar, l'estic preparant però no sé si m'oblido alguna cosa. Llavors, el primer comentari d'aquest vídeo serà un comentari meu
amb la llista de totes les preguntes. Llavors, si creieu que falta alguna, doncs podeu respondre a aquest comentari i tal. D'acord, primera pregunta d'avui. Seria, si algun dia hagués de fer els màxims quilòmetres possibles, quins creus que seria el teu límit, no? Bé, la màxima quantitat de quilòmetres que he caminat en un dia són 56,5 a la travessa Catalunya Sud-Nord. Clar, per començar, hi havia moltes hores de sol, això és el més important. Tenim moltes hores de sol per poder caminar, no? En segon lloc, anar amb un equipatge molt ultralleger, molt més ultralleger del que porto ara. Llavors, bé, si es donen les circumstàncies de que arriba una època de l'any en què hi ha molt de sol i estic bé físicament i puc tal, jo crec que puc arribar a aquesta distància, inclús superar-la, potser, però no per molt més, vull dir, crec que el límit està per aquí, 60, no ho sé, ja ho veurem. Potser em fico molt fort i de cop i volta, doncs, després d'un any puc caminar a distàncies descomunals sense despentinar-me. La segona pregunta és referència doncs, a altres viatges que he fet, no? Quin lloc recomano d'altres viatges que he fet? Bé, jo realment de destins europeus he fet molt, però de destins internacionals transoceànics no n'he fet tants. Llavors et diré la meva experiència. Els dos viatges que més m'han agradat han sigut a Tailàndia, un viatge que no té res a veure amb el senderisme, i també m'ho vaig passar molt bé a les Dolomites, que vaig fer una cosa estil camper. Teniu vídeo al canal. Però no sé, no necessàriament perquè els llocs fossin espectaculars, que ho són. Tailàndia és genial, les Dolomites són genials, però bueno, les circumstàncies, la companyia, tal, doncs va fer que fos un bon viatge. Llavors, jo per recomanar, home, no sé, Geòrgia em va agradar molt. Geòrgia és un destí que recomano. A més, crec que és un lloc que es ficarà progressivament de moda perquè està molt bé. Llavors, potser ara és un bon moment per visitar-lo. Hi ha turisme, a Geòrgia, no us penseu que no. Però ara jo crec que es pot estar bé, és un país que pot estar bé. I ja tens una mica de tot, tens la cultura a la capital, una ciutat relativament gran, tens les muntanyes al Caucas i tens la part de platja. Batumi crec que es diu la part de platja, no vaig estar a Batumi, però diuen que està bastant bé. I de fora d'Europa, bueno, si considerem Geòrgia a Europa, fora d'Europa em va agradar molt Brasil. No m'ho vaig passar també com Tailàndia, però em va agradar molt Brasil i... Ostres, Brasil està molt bé Brasil. Brasil és un lloc bastant xocant, però a la vegada està molt bé perquè els brasilenys són la bomba, són gent molt divertida. Això seria tot. Tinc més coses a explicar-vos, però per no saturar el vídeo d'avui ho explico demà. Sobretot tema postals. Si hi ha algú que vol una postal de Croàcia, que es vagi donant d'alta, perquè em començaré a enviar a Split. D'acord? Bona nit.